Quan veus que una empresa té un certificat ISO, saps que els seus productes o serveis són de qualitat. Quan veus que Messi salta al camp, saps que veuràs futbol de veritat. A partir d'ara, quan vegis que el teu ajuntament té el distintiu ESG City 50-50, sabràs que en el teu municipi es lluita de forma efectiva per la igualtat de gènere. L'any 2014 vam aprovar un protocol d'emergències socials amb visió de gènere i un protocol per actuacions en situacions de maltractament a les dones. Commemorem totes les diades reivindicatives des de fa anys. Des de fa 2 anys establim un punt lila en els actes i festes més concorregudes. Hem format el personal voluntari de festes en prevenció de maltractaments. Hem estat el primer municipi de la comarca en adherir-nos al Pla d'Igualtat comarcal. Tenim molt camí per recórrer. Juntes som més fortes i juntes ho aconseguirem. Igualtat és justícia. Som-hi!